Doncs aquí seguim en aquest especial de 15 hores de ràdio i castells i les zones van avançant i prou bé, però s'acosta un moment impressionant del dia d'avui, que encara ens queda una mica de lluny, que comença a les 5 de la tarda, però no volíem deixar de fer la prèvia d'aquesta tarda apassionant de castells que ens espera. Parlem, evidentment, de la diada del Mercadal, que podreu seguir en directe després en aquest especial, gràcies a Castells a RAC1 i a RAC1, que ens cedeixen les seves veus i el seu directe. I dins d'aquesta prèvia tinc aquí, avui, ara a l'estudi, a tres protagonistes, segur, d'aquesta diada, o almenys que són de la colla anfitriona. Dono la benvinguda a l'Andreu Roig. Què tal? Benvingut. Com estàs? Bé, molt bé. Preparat? Nerviós? Sí, normal. També a Sara Raigada, benvinguda. Hola, bones. Bones. Tu també nerviosa? Bueno, més o sí, menys. sempre és una miqueta la prèvia, però bé. Tot bé. I Josep Masdeu, també, benvingut. Bona tarda. Tu nerviós o tot... Fins a un punt. Fins a un punt. Perfecte. Tots tenim aquest punt de nerviosisme. Jo crec que a mesura que avancin fins a les 5 de la tarda, potser això creix una mica. Com els seus polos corporatius indiquen, que estan molt de moda, aquests polos corporatius, potser podem centrar-nos un moment en això. Tots tres aquí són dels Xiquets de Reus, colla anfitriona de la diada d'avui la tarda. Aquest espai és per repassar una mica el que significa el Mercadal, no només la plaça, sinó la diada pels Xiquets de Reus, també per la població de Reus, i què podem esperar d'avui la tarda d'aquesta diada, com arriben les colles. Així que, bueno, doncs comencem per al principi. Vosaltres, com a castellers dels Xiquets de Reus, què és per vosaltres la plaça del Mercadal? Fot-li, sense miraments. A veure, al final és la nostra plaça, és la que més ens estimem i és la casa nostra 100%. I que el que significa que vinguin a totes les colles grans a poder fer aquests grans castells, doncs també ens omple d'orgull. Molt bé, casa, orgull, m'agrada. Sí, és aquell punt d'aquell dia cada 2 anys que som realment el foco del món casteller, és la nostra plaça. Es van a fer castells molt grans amb aquesta plaça i jo crec que és un punt d'orgull de plaça, de colla i de poder fer que a la nostra ciutat vinguin a fer els castells que es venen a fer al Mercadal normalment. El Mercadal per xiquets i per la ciutat de Reus és la nostra vida, o una part fonamental de la nostra vida. Llavors és com el que diuen ells, que és aquell moment en què aquesta part tan nostra, diguem, tant de la colla com de la ciutat, es troba com amb aquest món casteller més extens, que diem, i puges de nivell, intentes fer grans coses, etc. Està molt bé. Està sonant un telèfon, no sé de qui és, però mira, és meu. Todo mal. Mama? No passa res, coses del directe. Parlem una mica de la plaça, perquè a mi m'agrada molt que aquesta diada té el nom de la plaça. No n'hi ha tantes, no? O que siguin així. Llavors això ja posa de manifest la importància de la plaça, una plaça que a mi m'agrada molt. No sé si tenim una mica de context històric de la plaça. Abans m'ho dic que tu eres l'encarregat de dir-ho. Jo sé que és un emblema de la ciutat de Reus, no? Jo quan passo per Reus sempre intento passar-hi, no faig visita a Reus sense passar per aquesta plaça, perquè és una mica el que heu dit, és casa, és la ciutat i és l'exemple d'aquest Reus més bonic, no? que teniu, també amb edificis modernistes a dins de la plaça. Què us genera? Què us desperta? Bueno, jo primer no soc de Reus, no soc 100% de Reus, soc de la Selva, el poble al costat, però igualment... Baix Camp. Com a Baix Camp, sí que és la plaça de la capital, la plaça major i tal, però llavors també com a xiquet sí que és com hi tinc més sentiments, com a xiquet i dins també és el centre de quan es fa la festa major al Sant Pere, quan es fa la tronada, on comença tot i on també fem els nostres castells més grans. Sara, una cosa... Per mi és el centre realment neuràlgic de Reus on es fa és molt típic anar a fer el vermut, passar per la plaça qualsevol dia i trobes a tothom, que és algo que sempre agrada, i que també aquest sigui el punt
d'on fer castells, jo crec que és la plaça que, tot i que a vegades dintre la mateixa ciutat de Reus actuem a diferents places, jo crec que és la plaça més estimada per xiquets de Reus. És una plaça molt bonica, vull dir, tenim la Casa Navàs, tenim edificis que l'envolten que són molt bonics, i és una plaça que és això, és el punt també de la festa major, d'aquella pertanyença, no?, a Reus. Que agrada. Que guai. Home, la plaça també, per mi, és sinònim de les patates de Lauri. Pues això, jo he passat La promoció. aquests moments en aquesta plaça. Centre neuràlgic també dels actes de festa major, no? Sí, tot el seguici, etc. Però que al final parlem d'una plaça que no té res icònica, simbòlic, artístic, no té res que enviar-li, envejar-li qualsevol altre dels països catalans, que sí Vic, que sí Plaça de la Font, que sí Sant Jaume, vull dir, és com molt icònic en aquest sentit. Llavors, i amb un gran valor històric també per lo que diu la Sara, en tema modernista, etc. Llavors, fer castells allà, plaça de 10, 100%. Sí. Jo des dels castells de Vila de Gràcia, una de les actuacions marcades en vermell al calendari sempre és la Diada de Sant Pere, però nosaltres sempre ho expliquem així a la colla, sobretot als novells. És un orgull baixar a Reus, és un orgull fer castells en aquesta plaça. Parlant d'orgull, jo un cop vaig viure una tronada a la plaça amb un discurs i un pregó de festa major del periodista del 324, Xavier Grasset, i jo en aquell moment vaig sentir un orgull reusenc que no sabia que tenia, no? I crec que això és una mica el sentiment compartit amb el qual teniu cap a la ciutat de Reus i cap a la plaça en si. Anem a parlar una mica, ara sí, de la Diada, d'acord, que està marcada en aquesta meravellosa plaça. Diada del Mercadal es fa cada 2 anys. És la substituta del concurs de castells a nivell mediàtic? Jo crec que és la intenció de quan es convoca. Sí. Ho és, però? Més enllà de la intenció? Sí. Molt bé, m'agrada aquesta contundència. Jo pregunto, vosaltres compartiu, i tant, sí. A veure, suposo que igual sí que els anys de concurs, el concurs està una mica per damunt, però els anys de no concurs jo crec que comparteixen les 3 diades més que tothom tindrà marcades en calendari, seran Sant Fèlix, Sant Úrsula i llavors el Mercadal. I bàsicament, per tema calendari, reducció a l'absurd, aquest mateix dia, que hi ha més important que el Mercadal. Sí. Això segur. Doncs això. I una mica més alt, el concurs sí que està una mica més alt, a vegades, quan hi ha concurs. Però parlem per això també de l'única diada que no s'ha discontinuat mai, ni per la pandèmia del Covid-19, que va ser l'última del 19 i just la tornada del 21. Sí, la del 21 va ser una mica estranya. Jo estava a plaça en aquell dia. Va ser el matí, no? No a la tarda. Sí, diumenge al matí. Diumenge al matí. Tots allà dividits en un espai. Jo estava de públic assegut amb mascareta. Va ser molt curiosa, aquella, no? Va ser curiós, però quan portes tant de temps, jo crec, amb 7, ja és com, bueno, ens donen alguna cosa. Ens ho vam treure, vam estar contentets. Teníem encara màxim 125 per colla o 150? Fèiem assajos allò dividits per grups. Mascaretes. Exacte. Bueno, records molt bons. Sí. Quin va ser la vostra primera diada del Mercadal? Com la recordeu? Jo la meva primera va ser la del 2017, Vale. i no ens va anar del tot bé. Llavors no és el millor record, però al final sí que va ser veure estem a plaça, va ser la nostra no va ser gaire bona, però en general va ser, crec, de les millors, si no la millor. És l'any del 4 de 10. 4 de 10 de la Vella, 2 net de Vilafranca, 2 i 5 de 9 de Capgrossos i 5 de 9 de la Jove, de Tarragona. Va ser... Sí, crec que en general és l'any més gros. Què hem tingut? La meva CD farà 10 anys. 10, molt bé. 2015. Vaig entrar en any de concurs i l'any següent ja em va tocar dia al Mercadal. I jo no et puc tirar de què van fer aquella diada, però sí que la recordo molt bé. A més, ja estava també amb castellers universitaris, també com que agradava molt que ja veia el retrobament, no?, en aquella plaça i de més, i que sigui la teva i que portis els castells grans que tens. I jo la recordo amb moltes ganes des de al principi, perquè ja és allò que portava un any sencer, pues, sentir-ne parlar i no poder-la viure realment des de dins, que l'havia vist alguna vegada des de fora, com a fora de la colla, però la veritat és que amb molta il·lusió.
Jo crec que la meva primera també va ser amb l'Andreu el 2017, 17, i perquè vam entrar potser a l'estiu Festa Ara. Major Sant Pere d'aquell any, llavors a tope, i ja ens va enganxar del tot. I és veritat que sí que vam ensopar una mica perquè crec que vam portar un 4 de 9 intent, Sí. etc, que va ser una mica mal afortunat. Però després també va marcar molt perquè, a banda de la gran diada que va fer totes les altres colles, doncs Xiquets de Reus en aquest cas va saber entrebancar-se i aixecar-se el següent any, etc. I va ser com, diguem, començar d'aquesta manera una mica amb entrebanc, però anar fent camí. I, per tant, és com una bona manera de començar, també, això. Progressiu. Jo, de repassant idees del Mercadal, jo crec que només he estat a dues, el 19 i el 21, precisament. El 17 crec que no hi era. És que ara no recordo si va ser el 19 o va ser el 17. Recordo molt un 2 de 9 amb Folra i Manilles de Castells de Vilafranca, defensat al límit i pensar, més enllà de la resta de games extras, o sigui, una mica la defensa al límit que vam veure fa 4 dies, fa una setmana a la Mercè, de buah, és que en una plaça així, aquesta defensa, i en una diada així, és quan no surt una mica a aquest punt d'honor. I després el 2021, que bueno, va ser aquest punt d'inflexió que hem anomenat, l'inici de tot plegat. El 21 n'hem comentat una mica, però més enllà d'això, recordeu què van fer les colles? Jo ho recordo molt, però ara us diré per què. Sí. Sí, més o menys. Més o menys. Algun detall el recordo molt. Algun detall. No? Sí. Però crec que hi havia un compromís. Una mena d'acord. Sí, tots els castells de 7, crec que Hi havia, totes van fer els bàsics, i menys Vilafranca, que va fer el 4 de 8, el primer postpandèmia. Que raro. Bueno, No, Sí, però, no. a veure, ja està bé, perquè Sí, sí. la tornada, doncs, al final Sí, sí. és una cosa que porta més a la plaça, al Sí, final. crec que tens 3 de 7, 4 de 7, 4 de 7 Pilar, Sí. algun 5 de 7, Sí. com a molt, 2 de 7, potser, Vilafranca, també, o no? D'això sí que no me'n recordo. Jo és que vaig estar inactiva aquell període amb la Aquell feina, període, sí. Covid i tot. Però al final una bona actuació, diguem, per lo que era la tornada, va fer venir ganes, va fer il·lusió, després de 2 anys així. I recuperar el Mercadal és preciós, va ser molt bonic, i a banda, doncs, si algú va fer una mica més, doncs això que ens emportem. Això que queda a plaça. Jo me'n recordo molt, jo en aquell moment era cap de colla dels Castells de Vilagràcia, i vaig pensar, ai, van molt ràpid totes. Feia una setmana que havíem començat a assajar, també, nosaltres, perquè vaig ser-hi aquesta situació de jo no sé si ara puc fer 3 castells de 7 com aquí, era perquè era jusar les beceroles sense carai de més, i a mi la sensació que em va donar és ai, anem tard. I sí, així va ser. Anem a parlar, però, de la diada d'avui, que és el que ens ocupa, és el que ens interessa, i de com arriben les 5 colles. Evidentment, ens centrarem una mica més també en Xiquets de Reus. Què podem esperar dels Xiquets avui? Com arribeu? Endavant. Podeu discutir-vos, també, entre vosaltres. És una mica la gràcia. Com arribem? Arribem bé. Arribeu bé, Arribem bé. Home, sí, una temporada, La temporada és això. per favor, o sigui, sí. Si li donem un punt de maduresa, un punt de perspectiva increïble. castellera, la temporada que hem fet és boníssima, hem fet un de 5 de 8, hem tornat a fer el 7, els bàsics de 8 superbé. El 2 també, el teniu a la cartera. Per això. I al final, doncs, si li poses aquest punt de maduresa, jo crec que estem molt contents, estem molt satisfets i tenim moltes ganes d'aquesta diada. D'aquí a ser més ambiciosos, bueno, són castells. Ja se sap que a vegades va bé, a vegades... Sí. Jo crec que tenim aquesta ambició que tothom sabem d'allò que ens falta potser aquesta temporada i que encara no hem pogut assolir, que ja vam assolir l'any passat, que jo crec que jo ahir és el que comentàvem, que estava molt bé el 3, la veritat, i que esperem poder-nos treure aquesta espineta enguany i poder-lo aconseguir, suposo, no? No sé què. Bueno, Bueno, sí, a veure, Un petit... és el dia, vull És el dir, dia. no hi ha més. O sigui, sortir del que tenim millor, anar pel peix gros i després el que vingui. Sí. Crec que no hi ha El peix gaire gros, més. 100%. Sí. El peix gros quin és? Bueno, suposo que el 3 de 9, no? Vale, parlem Sí, sí. de números, home, i tant. Parlem. Sí, sí, Parlem-ne. 3 de 9. I ja Res de- posats a parlar del detall, doncs sí, just l'assaig d'ahir doncs, també vam tenir una entrebancada, que no sé si ho anava a comentar, però... Bueno, No, sí, es pot comentar, i també des d'un exercici de transparència L'assaig, dels assajos, és que a vegades estem per això, i
patim caigudes als assajos. Són assajos, tant diades com assajos, actuacions, és el que hi ha. Però sí que va anar molt bé l'assaig i van estar un bon rato. Hi havia molta gent bé d'assistència per una diada grossa, que ja es nota sempre al Can Rosic. Sí. I està bé, però bueno, era una prova neta de 7 i pues, no va anar tan bé. No, va caure en assaig. No, hi ha diverses colles que han caigut aquest any assaig. Fa poc també, precisament, del set de Setnet, que a Barcelona va patir una caiguda, però després es van refer descarregant el set de 8 a plaça. Un altre que comentaré més endavant va patir també una caiguda que s'han sapigut recuperar molt bé, que és el cas d'un 9 de Setnet de Capgrossos. Les caigudes d'assaig són caigudes que poden caure, com tu bé has dit, com pot passar a plaça, i l'important és saber-se aixecar, no?, després d'una caiguda d'assaig. Jo crec que us va agafar en el final d'assaig, però amb el convenciment de que la feina de la temporada està feta i que avui podem veure uns xiquets de Reus excel·lents. Sí, ens vam caure, vam estar el temps necessari per gestionar les baixes i això, però després vam fer prova de 2 de 8 i vam tornar a posar 600 al 3 de 9 per segona vegada a l'assaig, vull dir... Espectacular. Vam demostrar com se sabíem aixecar. Al final la qüestió de la colla és no com afrontes només els moments que van bé i que ho gaudeixes amb la gent, sinó també els moments que va malament. I això és el que et defineix. I ahir vam acabar com satisfets d'això. I poder després recomposar i tornar a la feina i que surti. Jo crec que això és important tant per tot el gruix castellers i important també per la canalla. I que posteriorment tots estem, evidentment, una mica preocupats perquè som aquesta gran família que coneixem una mica tothom i volíem saber si estava tothom bé i hem fet comunicat. Sí, comunicat intern de que tothom ha dormit bé a casa, per tant, tot correcte. A tope. Espectacular. Jo, xiquets de Reus, són una colla que m'agrada molt i tinc moltes amistats molt properes. Ens uneix una amistat molt xula amb Castellers de la Vida de Gràcia i jo crec que avui, o sigui, parlem un moment d'aquesta relació, però sobretot molt relacionat amb l'evolució que teniu. Per mi un dels moments més xulos d'aquesta temporada que jo he viscut personalment és el vostre 5 de 8 a Festa Major de Gràcia, rescatant una espineta tancada des de feia bastant temps, i vull parlar de la dinàmica d'aquest castell perquè us heu convertit en uns dominadors d'aquesta catedral. Crec que quan són descarregats? 7? 7 descarregats. Ens està costant horrors a nosaltres. Quina és la clau? Què heu fet per fer aquest clic, per dominar-lo? Picar molta pedra. O sigui, des de l'any passat, que ja el vam assajar des del primer dia fins que no el vam treure, que va sortir per misericòrdia, i enguany sí que hi ha hagut canvis, perquè al final el ben fet tants i han pogut fer canvis, alguns forçats, alguns naturals per rodar, i o sigui, ens ha permès això, el tindre'l també, poder fer tots aquests canvis i que segueix funcionant bé. I picar molta pedra des de fa molts anys. I també els canvis s'han pogut fer també venint del set, d'haver treballat també el set tant l'any passat com enguany. Al final tens molt més castellers rodats que poden entrar a agafar posicions amb un castell una mica més difícil com és el 5 de 8. És que 7 catedrals, això sí que és guai. Sí, jo crec que aquests últims anys havíem perdut aquest portar tant per la mà el 5 com l'estem portant enguany, però jo crec que històricament nosaltres el 5 el pensàvem també a passejar altres anys, igual que el 2, que era com un emblema quasi de la nostra colla. I jo crec que l'any passat el vam recuperar, si no recordo malament, des de la pandèmia, i enguany no és que l'haguem recuperat, sinó que l'hem recuperat com era el nostre, que era un 5 que sortia a passejar juntament amb xiquets de Reus, i a mi m'encanta. És un castell que és que m'agrada moltíssim. 100%. Que xulo. Jo tinc moltes ganes de veure els xiquets de Reus avui en el seu escenari gran. Canviem de colla, fem un repàs de totes les colles que actuaran i després farem una reflexió final. Anem a parlar de castellers de Vilafranca, que arriben amb una temporada no gens dolenta, o sigui, gens ni mica, perquè els números que tenen són boníssims, i sí que és cert que un petit parell d'entrebancs des
des de Sant Feliu i Santa Tecla, però amb el castell de Déu, però la dinàmica de la resta de castells, jo és que el del Mercè de l'altre dia amb Minyons i Vilafranca a la Torre encara no ho entenc, o sigui, aquella defensa titànica. Els castells, què en podem esperar avui de castells de Vilafranca? Què diu la plaça? Què diu el pati? No passa. Aviam, hi ha qui està més a dins i més fora cada any, però com dèiem, és aquesta diada que per molt que no sigui l'emblema, per exemple, de les colles convidades que venen, doncs és el que dèiem, que és la diada on també vas a plantar el que tens i per tant sí que t'arrisques una miqueta més. A partir d'aquí el que faci li sortir cadascú... Jo crec que venen forts perquè només ja només dir que per primera vegada, si no ho tinc mal entès, han fet campanya directa per vindre. Això significa que venen curves, que venen amb objectius forts. 5 de 8 dominat pels Xiquets de Reus aquest any, 5 de 9 en folre dominats pels castellers de Vilafranca. Els hem vist des d'aquell 5 de 9 de postal al Pla del Seu amb un domini aclaparador d'aquest castell. Jo crec que aquest castell potser el podem veure avui per part dels castells de Vilafranca per donar seguretat. El que ve més enllà d'aquí no ho sé què diuen les cròniques, ni sé què diu... Que si no m'equivoco, el 5 de 9 és l'any que s'han fet. Sí? Potser? Sí, ja és l'any que... Sí, ja va sortir l'altre dia l'article que ja és l'any que s'han fet més. Per tant, clar. catedrals i supercatedrals. Sí. Surten com bolets. Bueno, perquè hi ha molta feina al darrere. I per lo que t'obre i el que els hi obre la Vella i a Vilafranca després. Exacte. Aquest després... Que veurem si serà avui. Veurem si serà avui? Tu creus que potser hi ha possibilitat? Bueno, això, clar, és que ens hem de posar a la ment dels vers que no els tenim aquí. Això és una expertesa en si mateix. Exacte. Perquè pot ser molt expert en tema castellà general, però els vers jo crec que són com una àrea de coneixement a banda, també, una mica. Bueno, jo crec que sempre hi ha números que els vers et facin la millor diada. Sí. Sempre. Llavors, avui és un clar digues. No sé si serà avui, perquè tenint ells tots sants, però tenint els altres que potser sí que el volen fer, si es fiquen a fer cursa o no, veurem. Si un el fa, potser l'altre també, si no, veurem si es vigilaran l'un a l'altre, potser, no ho sé, Igual venen cadascú ja amb el seu programa definit i aquí estem fent volar coloms, que és el que fem al final Castells Ficció, però... Sí, però ens agrada molt fer... Evidentment. Fer Castells Ficció. Bé, doncs estarem a l'espera una mica del que facin els castells de Vilafranca. Ja us dic que mai els pots descartar absolutament de res, també perquè tenen una metodologia d'assaig molt bona i això sí que és purament seu. Has parlat ara de l'altre, així que canviem de bàndol de la plaça, Colla Vella, dels Xiquets de Valls, amb una relació històrica també amb aquesta plaça i amb aquesta diada. Abans de parlar d'avui, parlem de també què va significar aquell 4 de 10 descrit i també com ho veu viure una mica. Perquè jo tinc molta gent interna de Xiquets de Reus que diuen que xulo que va ser. Jo crec que van ser pèls de punta i l'orgull que dèiem abans, no? que ens fa el poder ser plaça 10 i en aquell moment, si no recordo malament, el 4 de 10 s'havia portat molt poques places havíem vist. I realment diria que és l'únic que s'ha fet a la plaça del Mercadal. Sí, únic castell de 10. I per mi és un castell també que és molt impressionant i realment que també és aquest punt, no? de dir que les colles tinguin aquelles ganes amb aquesta plaça és el que comentàvem abans, que ens omple d'orgull i de satisfacció una miqueta. I com arriba a la Colla Vella? Jo crec que també arriben amb ganes. Jo desconec exactament què volen fer, però el que he sentit és que venen amb moltes ganes i una de les coses que tenen, o que almenys al meu pare tenen, és aquesta rivalitat a vegades entre elles que fa que si l'altre fa, doncs jo també faig. I ens agrada que ens ho portin. No sé. I possibilitats d'aquest 4-9 net preciós que ens han regalat a les últimes diades? Pel que vaig sentir de l'Urbà va dir que
Objectiu, repetir primer diumenge de festes, més o menys. Llavors, suposo que serà això, 5 de 9 i 4 net. Llavors, no sé si 4 amb el Pilar, com que van caure primer diumenge del 4 amb el Pilar i després del Pilar de 8, no sé si el tindran per portar o no. Si no, doncs, no sé, 9 de 8 o sorpresa. No sé si tenen bé el 3 de 10, no sé si tenen bé el 9 de 9 com per portar l'avui, o ja s'esperen, clar, també tenen Sant Úrsula d'aquí 3 setmanes a tocar i no poden tampoc arriscar moltíssim, suposo. Sí, és que estem a l'inici de l'esprint final de la temporada, especialment per aquelles de zona tradicional, fora de zona tradicional allarguem una mica més, però en qualsevol cas és l'inici de l'esprint final. Aquest 4 de 9 de la Villa que hem vist aquest any i que esperem tornar a veure avui, jo, com a colla que últimament hem tingut entrebancs amb el 4 de 8, intents desmuntats i xiquets de Reus, tot i que aquest any són meravellosos els vostres 4s. Històricament hi ha una moradi cap a aquest castell i una sensació de les 4s de xiquets són lletjos, tot i que he de reconèixer aquest any. O sigui, tots els que he vist m'han agradat molt. Clar, jo veig això i penso defenses de 4 viticolles, veig el 4 de 9, aquest clavat, perfecte, minuciós al detall, i hi ha alguna d'admiració i, evidentment, d'enveja. No? Sí, digues. Et desperta el mateix, no? Sí. I més els 4s que moltes vegades se'ns travessen més, no? Com a colla sempre ens ha costat més el 4 que el 3. Correcte. Això que tothom diu que el 3 és 4 és més defensable i el 3 ha de ser més quadrat, doncs es veu que ja va a colles, no? I jo crec que és aquest punt també, d'enveja i de dir com. I és maco. A més, és un castell molt maco. Molt maco. Doncs aviam si el veiem avui. Anem a l'altra banda, en aquest cas, de la ciutat de Valls. Colles joves. Què ens podem esperar? Bueno, van dir... Què van dir? Repetir Sant Fèlix. Repetir Sant Fèlix. Home, seria un dia veure 2 castells nets alhora descarregats, que on s'ha vist molt poques vegades. Concurs, Santa Tecla i Valls. I a Santa Úrsula. Sí. Molt poques vegades. Buah, quin Sant Fèlix de les joves. Allò sí que... I tota la temporada en general. Sí. El recorregut que estan tinguent amb el 2 en Folra i Manilles és molt bo. El Pilar... És que s'han fet molts elogis del Pilar de les joves, perquè se n'hagin fet molts no vol dir que no se'n mereixin més. Repetir Sant Fèlix, home, és un repte majúscul, no? No sé com situaria això en el rànquing de diades històriques de Mercadal, però molt amunt. Sí, jo crec que sí. No? Sí, perquè em sembla que la millor que va sortir l'altre dia del món casteller era 3 amb el Pilar, 2 net, 2 de 9, Pilar de 8 de Vilafranca, i llavors 4 net supera el 3 amb el Pilar, per tant seria la millor. Seria millor, si repeteixen Sant Fèlix. Són paraules... Són paraules molt grosses i molt majúscules. Veurem què és el que fa la colla joves. I tenim una 5a colla plaça que sempre ve a Reus a molta distància. No? Però amb moltes ganes. Sí? Sí. I enguany també, no recordo ara quina diada va ser, que nosaltres anem a Mataró, ells venen. Ells venen per Sant Pere. Per Sant Pere, no? Sí, igual que vam coincidir. Sí, coincidim. Va ser magnífic. I jo crec que és una plaça que tot i estar molt lluny, és la colla que més lluny ve, venen sempre amb moltes ganes i amb grans castells també, vull dir, no venen a màxims moltes vegades cap a diades del Mercadal. I no sé què esperen avui, però no sé si vaig errada, però juraria que he sentit 5 de 9. Sí, potser ara estic ficant la pota. No, podria ser perfectament, han descarregat un ja aquest any. I sempre venen amb aquestes ganes que... És aquest punt, no?, que abans repetíem de... Ostres, que potser és més fàcil, no?, quan venen de més a prop. Vilafranca tampoc està tan lluny, vaig estar aquí a tocar, però és aquest punt d'orgull. Però bueno, al final es noten aquestes ganes perquè el fet de venir de Mataró i haver d'estirar, arrossegar gent, etc. Correcte. Coses d'aquestes pot ser que alguna vegada els hi surti millor, alguna pitjor, però al final les ganes hi són. I això ho notes perquè, independentment d'aquesta confiança que et dona ser més, doncs intenten portar-ho màxim. I això es veu. Cosa que s'agraeix al final perquè per la diada que és. Sí, clar. També té lògica.
Vols afegir alguna cosa, Grossos? No, o sigui, és això. El que he sentit també és 3 en el 4 9 5 de 9. No sé si tenen Pilar enguany, crec que el van carregar a les Santes. Ara parlarem una mica de perspectives dels pilars de tots. Anem per capgrossos. Jo crec que si el van carregar, no ho recordo, la veritat. Però se'n venien de la caiguda aquella lletja del 2-9 amb Folrec Benilles. Això si tinguéssim algun fric una mica més en profunditat castellera d'aquí ens ho podria dir. Xiquets de Reus, com porteu el Pilar? El vam carregar per la Diada de Cambrils ara a principis de setembre. Correcte. Després de molts anys de no portar-lo a plaça. Sí, o sigui que això és un èxit en tota regla. Sí, des del 2017, que no el fèiem. Sí. Hi havia moltes Déu-n'hi-do. ganes Sí. per part de la colla, etc. Molta expectació amb el fet de que s'havia portat assajant des de feia temps. L'any passat ja el vam apuntar una mica, però doncs no va acabar, però aquest any sí, i doncs sí que hi havia expectació per això, i doncs a Cambrils va ser un punt de satisfacció, tot i no poder-lo fer Correcte. del tot, doncs l'important era que estava tothom bé, i doncs, bueno, a partir d'aquí, doncs... Sí, a veure, l'hem seguit assajant, però no a màxims, per, suposo, prioritzar els 3-4 castells que tenim avui en cartera, i suposo que a partir de dimarts que tornarem a assajar ja s'hi anirà a tope per de cara de... Alcover seria maco per l'homenatge històric, i si no, pues, Diada de la Colla, per poder-el treure. A nivell de calendari, què us queda, Xiquets de Reus, més enllà de Mercadal? Ens queda Alcover, ens queda abans a Vilaplana, Alcover i Diada de la Colla. Però jo crec que la intenció és poder-lo descarregar i no només dir que l'hem recuperat carregant-lo. I el que passa és que crec que sí que s'han enfocat més en portar els castells que es volen portar avui a la Dia del Mercadal, però sense perdre de vista aquest objectiu final. Ja em juraria fins i tot amb alguna tertúlia, ho han comentat, i a més el sos cap de colla, el Retxe, d'aquesta intencionalitat de portar-lo aquesta temporada i poder-lo acabar. Realment, tampoc l'hem deixat aparcat del tot, vull dir, es va assajant, es va recuperant. També són caigudes de Pilar a vegades, i més si és un castell que has recuperat i de més, sobretot s'ha de fer molta pedagogia en general de colla i de canalla que no li tinguin aquesta por. És a dir, i que sí que els assajos eren molt bons, independentment doncs, que ha afectat més aquest factor d'arribar al tram final de temporada i tens plantejades moltes coses en cartera. Llavors, és el tema aquest de prioritzar, no és que estés malament, no és que... Són coses que decideixes, doncs, a veure l'ordre que les fas, tens el calendari que tens, i al final, doncs, per exemple, hem dit que final de temporada seria una cirereta molt bona per acabar. Se m'ha apagat les pantalles del darrere, però no vol dir que ens estiguin fora. Ara les tornem a engegar, no patim. Parlant de pilars, jo estava pensant ara que que bonic quan arrodonir una actuació amb un pilar, no? I amb un pilar de mèrit. Pilars de mèrit, molt probablement, avui en veurem dos, si no es torça la diada de màxima categoria, Pilar de 8 amb folre i manilles. És que són impressionants, no? Sí. El de Sant Fèlix d'enguany dels 4 pilars de 8, que el que costarà tornar-ho a veure, perquè ja va costar 9 anys el dels 3 pilars de 8 del Catllà, però 4 descarregats el mateix dia. I a sobre, aquell dia de Sant Fèlix, mèrit tots, el dels Verds després d'haver-se fotut, de no haver sortit contents de plaça a les... no sé quina hora era ja. Al voltant de les 5. És igual, tardíssim, saps? Torna a lligar el peu d'un pilar. Totes les colles, després de l'exigència de Sant Fèlix, lliga el peu d'aquest pilar i descarrega'l, i sense patir cap dels 4, podríem dir. Suposo que si és un dia a l'any que poden ser herois, fer-ho és aquell també. Però és veritat que pel nivell, per l'ambient, hi ha com una pressió fortíssima. I al final, és a dir, no és només el fet de uau, ha passat 4 hores, sinó el que dius tu, ha passat d'aquesta manera, que dius. Quan li afegeixes el context encara té més mèrit. Clar, no és el mateix al Catllà, que són les 9 del vespre i faig a fogó, però no tens sol, que a les 5 de la tarda allà tota la Solana des de les 12. I totes les places tenen el seu què, però
però allà tothom és conscient que... La pressió és molt alta. Aquella pressió Sant de Fèlix. concurs que a vegades tens, doncs... I que a vegades, doncs, algunes diades es tenen, en general, doncs allí és. I finalment Castellers de Vilafranca que han recuperat una mica aquest pla de mèrit després d'un canvi obligat en la seva alineació. No l'hem vist de set encara, potser avui és el dia, què en penseu? O veurem com va la diada. Jo crec que sí, no? Sí. Jo crec que Sí. aniran a intentar quedar el millor possible. Poden fer el salt I- directament de 6 a 8? Amb aquesta situació? bé O difícil. pas a pas, no? Millor, anem a ser. És allò que tothom vol fer. Sí. 6 a 8, 5 a... Sí. Bueno, però al final... El Pilar és aquesta entitat castellera on es barreja tant el nivell tècnic amb aquesta gentada, que també ho té, el nivell tècnic, perquè fer folres manilles, Déu-n'hi-do. Llavors, segons la informació que es tingui, es pot projectar una cosa o l'altra, però 10% de possibilitats de que vagi com vagi, i si va bé celebració, si no va tan bé, el següent, ja està. Ai, que guais que són, els Pilars. Deixant els castells de banda, una cosa apassionant de la diada del Mercadal, ja anem acabant, ens queden res, 5 minutets. És lo social que va associat, no? en aquesta mateixa diada i a la festa que teniu preparada. Abans de parlar de lo social i la festa, però, molt lligat amb aquest tema, clar, la festa anirà i el sopar anirà, sobretot dependrà del que duri la diada. Què n'espereu d'això? Perquè nosaltres estarem molt pendents aquí des de les 15 hores, però jo estic patint per si hem de retallar contingut posterior, perquè jo crec que he fet una aproximació molt mal feta, que és que a les 8:30 ja s'haurà acabat la diada. Tot anirà bé. Tot anirà. I jo penso, es descarregarà tot, i a les 8:30 ja estaran Cap peu saludant els desmuntat. polítics de l'Ajuntament. Cap peu desmuntat. No? No. De fet, per això tenim la campanya de Diada del Mercadal i després Liada del Mercadal. Que és- Directament, sí. Sí, la idea és aquesta, que vagi bé. Així que, bueno, Però jo crec que, Sí, que farà més tard. Sí, Sempre amb acaba sort, a les passant. 8:30 comencem Pilars. Us aventureu a fer un vaticini i tu dius 8:30 començar Pilars, els de sortida o els de mèrit? Bueno, No sé com va l'ordre de diada, de si fas intents ja. desmuntats, si pots fer el Pilar de Mèrit com a Sant Fèlix a quarta ronda, o t'has Teniu clar d'esperar el que tothom protocol? acabi. No. Jo el tinc, El tens al mòbil? l'hem tingut. Però... però El teniu tinc però no el present. teniu clar. Està bé, no passa res. present. Bueno, teniu feina ara en aquesta mitjoreta fins a... Bueno, 15 minuts fins a Reus, doncs el repasseu i el teniu així. Anem a parlar doncs d'aquesta liada del Mercadal. Què passa a Reus? Es crema quin planning hi ha? Jo sé alguna cosa, però expliqueu-m'ho vosaltres. A veure, nosaltres organitzem que hi ha la batalla de DJs, Batalla de DJs, grup de versions, em sembla. sí, els els versers. versers. Sí, que és... Ai, és que els vaig escoltar l'altre dia a Festa Major d'Horta i m'han agradat molt i vaig pensar, els convidarem a Festa Major d'Horta. Per Molt això, xulos, sí. no? Sí. Bueno, no ens paguen per fer publicitat dels versers, però... Jo no els he sentit encara. No sé si és només versions de la Gossa o Gosses en són- general. Gossa, En general, Espencat, sí. Va, en general. com música de país. Música de la terra. Sí. Sí. Tot I bé. d'aquella que ja no es fa ara, saps? Amb Sí. contingut polític. Sí. Sí, que l'escena musical ha passat una mica, però nosaltres intentem mantenir una Aguantar mica, Sí. barrejar una mica la part de I després encara hi haurà DJ. Sí, Sí, hi ha la batalla seva de galàctica. DJs, no, hi ha batalla de DJs i la seva galàctica. al final. Sí. La selva? La La seva... Ceba. galàctica. La seva... Que és el nostre Yes. estimat... Qui és la seva? en Ah, aquest sí, cas. el nostre estimat Retxe, que és el DJ Seba, ha subjuntat amb els Pedebilis, que els coneixes una Que mica. està molt bé. Ja m'encanten. És com a casa! Sí. Que guai! Seva galàctica. Mare meva. Quina... Veus, és que gràcia i sense Reus ens estimem. Ens estimem molt. Batalla de DJs, com és això? Batalla de DJs com de les colles o Sí. membres de Xiquets de Reus? No, de les colles convidades, i cada colla porta un DJ diferent i batalla entre ells. A veure qui ho fa millor. Segur que tots. És un format que crec que van començar ja l'última. a l'última dia del Mercadal i va sortir molt bé, perquè d'aquesta manera integres una mica a totes les colles i els grups i coneixences, entre cometes, que tens allà, i així la gent s'anima més, una mica el seu equip, etc. Llavors, és batalla però amigable, també. Bé, No sí, anem no, allà a rematar, no cal, però bueno, sí, està molt xulo, és una manera de ser participatius, que algunes diades que no tenen tanta volada ja es fa una mica tu, una mica jo,
i d'aquesta manera doncs, hi ha cadenes una mica amb el grupet, vas fer la nit i acabes por todo lo alto. Ens fa por perquè tenim la contraprogramació d'un concert de Letícia Sabater. Però esperem que... Com que hi ha un concert de Letícia Sabater? Sí, avui sí. a Ja, Reus? no sé quin barri fa un Al concert de Sant Letícia Hilari. Sabater. Però en obert, o sigui, com gratis per tothom. O sigui, Sí. la població de Reus avui ha de decidir entre Exacte, Esbarzers i Letícia exacte. Sabater. Veniu a la llibertat, però hi ha nivell. Les nostres presentadores, jo crec que ho fan millor que Letícia. Home, per favor. Perquè això de la batalla de GGs no només és els GGs, sinó que també és una mica De com a show. show de batalla, etc. És una mica, sí. Que guai, que divertit. Bueno, jo moltes gràcies per ser aquí, per comentar aquesta prèvia. Crec que teniu una tarda i pel que sembla una nit molt llarga per davant. Us agraeixo profundament que hagueu vingut aquí a passar aquesta estona a comentar el que serà el que viurem a partir de les 5 de la tarda aquí a la Dia del Mercadal. Voleu afegir alguna cosa més abans d'acomiadar-vos? Que visca els xiquets de Reus. Molt bé, clar que sí. Sí. Tu... Jo, gràcies per convidar-nos, Moltes per gràcies. parlar de la nostra diada que ens encanta i visca els xiquets de Reus. Visca. I visca la Dia del Mercadal. Sí. Ja està tot dit. Està tot dit. Jo, que sóc molt imparcial, també, en aquest cas, també dic visca els xiquets de Reus.